L'Ajuntament de Ripoll està treballant en la redacció del Pla Local de Joventut 2022-2025, el document que marcarà els objectius i projectes que s'impulsaran d'acord amb les necessitats i inquietuds dels joves d'entre 12 i 30 anys de la vila. Per a fer-ho, ha posat a disposició dels ciutadans una enquesta que permetrà conèixer les seves opinions per després procedir a la redacció del pla. El que seria la diagnosi, de veure què s'està fent i quines són les demandes que ens mostren els nostres joves, i el següent pas és vehicular, no?, totes aquestes demandes, com deies tu abans, no totes les demandes que facin els nostres joves, poder l'administració podrà donar-hi resposta de manera immediata, però en alguns casos poder, hi ha coses que ens demanen que són relativament fàcils de portar a terme i que potser ni els tècnics ni els polítics no havien pensat mai que els joves demanaven això que ens estan demanant. I, per tant, hi haurà, no?, com vehiculem, com concretem i com donem resposta a aquestes inquietuds o a aquestes necessitats. La voluntat del consistori és que les necessitats de tots els joves de fins a 30 anys tinguin cabuda en les bases del document perquè, encara que marxin per cursar els seus estudis fora de la vila, considerin que tornar és una bona opció i que hi ha oportunitats perquè puguin continuar desenvolupant-se professionalment. Els interessos que tenim nosaltres és que aquests joves després tornin a Ripoll quan acabin els seus estudis. I, per tant, hem de mirar com senten que Ripoll és el lloc on ells es poden desenvolupar tant personalment com professionalment, sí, i donar resposta, en la mesura que puguem, a crear aquestes condicions perquè això sigui possible. Part del pla 2020-2024 es pot aprofitar, però la pandèmia ha fet aflorar noves necessitats. Per això el consistori vol fer-ne una nova diagnosi i posterior redacció.